Yo estoy grabando ya, ¿eh? Pregó l'alcaldessa de Castelló per mig d'este pregoner vol fer al poble saber que hem complit la tradició, feta ja l'obligació. Ara la nostra ciutat es farà tota un esclat de festes i de cançons, sense més imposicions que les que són d'obligat. Castelló no oblidarà els xiquets en Madalena, perquè són memòria plena d'històries per al demà. I esta festa és la que ens fa comprendre en una setmana que som d'arrel valenciana i d'empell castelloner. 7 dies per a saber que som els fills de la plana, els xiquets som poble ja, som el futur i esperança d'un Castelló que avui avança i que ningú pararà. Som la força que farà de Castelló la ciutat en la que tots hem somiat. Som els que tenim l'herència de mantindre la presència d'un gloriós i antic passat. Els xiquets volem cridar que com és festa al carrer, per uns dies s'ha de fer una ciutat per jugar. Si tots hem de celebrar 700 anys de tradició, és just i dins de raó que proclame qui més mana que almenys per una setmana serà de tots Castelló. ¡Vitoy! ¿Vale?